Jo crec que ja anem a fer la cloenda del curs de la ciència pren la paraula, els problemes socials de les pseudociències. Hem arribat al final d'aquest curs que jo crec que ha sigut molt intens, hi ha hagut molt interessant debats i intercanvis d'idees, això sempre és bo. Després, la riquesa i el caràcter interdisciplinar del curs jo crec que ha estat degut, per una part, perquè s'han tractat d'una varietat molt important de temes amb conferenciants que pertanyen a disciplines científiques diferents, i també perquè vosaltres, els assistents, sou persones amb distinta formació acadèmica, o sigui, hi ha gent de ciències, de lletres, economistes, de ciències de la salut, etc., que a més heu participat molt activament en tots els col·loquis. També hi ha persones que són de diferent edat, el qual també és molt bo, perquè aquí és com si tingueren una xicoteta societat, no? Hi ha gent molt jove, gent major, gent amb diferents treballs, mestres, professors d'institut, estudiants, persones grans i sobretot persones amb ganes d'aprendre i amb curiositat per la ciència. Tota aquesta varietat de criteris i de diferents concepcions de la nostra societat jo crec que ha enriquit i dinamitzat el debat que ha hagut després de cada ponència. Així, les preguntes dels assistents han estat contestades pels experts científics, quedant clara la posició de la ciència davant de totes les preguntes i tots els temes que hem formulat així. Aquest curs també ha representat un complement molt interessant i valuós en la formació acadèmica dels estudiants de la Universitat d'Alacant. I jo penso que és segur que ens serà a tots nosaltres útil per a la nostra vida quotidiana. Volem agrair la participació de tots els conferenciants d'aquest curs i felicitar-los públicament per l'alta qualitat de les seues xerrades i exposicions i per fer que la comunicació i la difusió de la ciència fora intel·ligible i amena per a tots nosaltres. Tots els temes que hem tractat en aquesta cinquena edició del curs ha sigut ampla, interessant, i com he dit abans, ens permet formar-nos o començar a formar-nos una opinió de moltes qüestions científiques que tenen una implicació real en la societat on vivim. També vull agrair als nostres patrocinadors el seu suport i la seva confiança en aquest projecte de difusió de la ciència i que ha fet possible la realització d'aquest curs. Tinc a anomenar la Càtedra de Telefònica de la Universitat d'Alacant, el Vicerrectorat de Cultura, Esport i Llengües de la Universitat d'Alacant, a l'Institut d'Estudis Catalán, a l'Associació per al Avance del Pensamiento Crítico i a l'Associació per a Proteger a l'Enfermo de Teràpia Pseudocientíficas. També vull agrair i reconèixer tot el treball i l'esforç que ha fet José Manuel Gómez Soriano en la preparació i realització d'aquest curs, així com a Rafael García Molina com a organitzadors del curs. Moltes gràcies per ser generosos i emprar el vostre temps en difondre la ciència i en fer-la més accessible a tota la societat. Esperem que després d'aquest curs tots nosaltres siguem ciutadans més compromesos amb la ciència, amb més esperit crític i que siguin capaços de discernir entre la ciència i la pseudociència i frenar entre tots nosaltres aquests moviments pseudocientífics que no tenen cap de reconeixement científic i a més que resulta molt perillós. Al llarg d'aquests dies hem posat a disposició de tots vosaltres ferramentes intel·lectuals i culturals que crec que són útils per a distingir la ciència de la pseudociència, a més de donar a conèixer la importància de la ciència en la nostra societat actual i en el nostre estat del benestar. És fonamental reconèixer el paper de la ciència a la nostra societat i fomentar la investigació científica a tots els nivells si volem evolucionar i entendre el món que ens envolta. Pensem que una actitud escèptica i compromesa en la vida i el desenvolupament de l'esperit crític i racional farà que la nostra societat avance fins a un model que siga molt més just socialment. Moltes gràcies i fins l'any que ve.
encara que Isabel s'ha acomiadat, ella ha estat mantenint això un nivell molt alt, així que jo demano un aplaudiment per a ella, que s'ha currat. I voldria dir que igual que posei que és important que els científics fem divulgació científica, i és molt important a diferents nivells, fer divulgació científica no necessàriament cal ser un expert i parlar de temes tan interessants i tan punters com els que ha parlat Maria Blasco, però per exemple en uns col·legis se pot parlar d'astrologia, no, astronomia, perquè segur que hi haurà, o de mindfulness que fa una organització de pares, i hi ha coses que nosaltres, si no sabem, podeu contactar amb la gent així de l'associació o amb les persones que tenen més properes. Per tant, després d'aquest tipus d'activitat que fem així, el que penseu que és important és que vosaltres us animeu a intervindre en els foros en els quals participeu habitualment, en un partit polític, en una associació de veïns, en una associació de pares. Sempre hi ha gent que és lògic que estigui preocupada per certs temes, però clar, potser aquesta gent porta informants que estan molt sesgats cap a les pseudociències. No tingueu por en un partit polític, que al final són els que determinen les polítiques d'educació, de que us diguin, ah, és que tu ets un carca. No, un partit polític no per ser d'esquerra, no per ser progressista, ha d'assumir totes les pseudociències que són tenen més calat. O sigui, si cal dir, no, senyors, això és una mentira, això és una enganyifa, siga el partit polític o l'escola, interveniu. I si no podeu intervindre perquè us considereu que no teniu capacitat, crideu a gent que així n'hi ha molta molt capacitada. Així que ara, vosaltres sols que teniu la paraula. Gràcies per l'assistència.